Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 31 de març de 2021 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat. Amb els periodistes que conformen la nostra redacció, saludem en Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, Glòria Barrete. Com anem? Hola. Esguard. Avui, amb invitació especial, ens acompanya també la Montse Ponsoda. Montse, com estàs? Bon dia. Molt bé. Aquí, amb ganes de participar d'aquest podcast de Catalunya Religió. I nosaltres contents que ens acompanyis. Això és una col·laboradora, com Déu mana. La Montse és periodista i ens ha escrit un reportatge aquesta setmana fantàstic que tenim moltes ganes de comentar amb tu, titulat L'acollida a l'ADN de la vida religiosa. Què és això, Montse? En context, no, també del que estem vivint, de les notícies d'aquests dies que giren al voltant de la guerra a Ucraïna, evidentment han sorgit moltes iniciatives de resposta, moltes que passen per l'acollida, però aquí hi havia alguna cosa, no, de fons que també teníem ganes d'explicar. Com l'has enfocat, el reportatge? Bueno, de fet, el mateix titular, no, ja en parla una mica, doncs, d'aquest propòsit del reportatge, que de fet el titular va tenir diverses discussions perquè es podia dir moltes altres, dir de moltes altres maneres com la vida religiosa ja té aquesta tradició, no, d'acollir, perquè arrel de tot el tema d'Ucrània i dels refugiats, de com s'estan començant a obrir moltes portes aquí a Catalunya, doncs hem anat rascant, no? I a través de diferents testimonis hem anat trobant ja com la vida religiosa, vist en diferents exemples, diferents comunitats i congregacions, doncs ha obert ja prèviament la porta a gent que ho necessitava. És a dir, ja no només hem refugiats que venen d'altres països, sinó dones que venien aquí a treballar ja fa anys i no sabien on anar a dormir, fins a joves que surten de centres tutelats de la Generalitat i bueno, no saben on anar una vegada, doncs, arriben a la majoria d'edat. I llavors, doncs, aquest ha estat l'objectiu, no? Anar a desgranar diferents aspectes, diferents testimonis d'acollida que els religiosos i religioses han fet en altres moments fora de la guerra d'Ucraïna, no? D'aquest context. Què diries que tenen en comú les diferents veus que has recollit? Doncs, sobretot, tenen molt en comú, no, els objectius que hi posem, que s'expliquen al mateix reportatge, que és, doncs, sobretot aquesta estabilitat, perquè els diferents casos venen d'una situació inestable, no? La Vicky Molins ens explica com alguna de les acollides a la comunitat del Raval fins i tot bueno, havia dormit en un balcó. Llavors, és veure, no, aquesta situació i com cada religiós en aquest sentit sent com una crida de dir anem a ajudar, no? També li va passar, doncs, a la Cata, la teresiana de que està a Zona Franca, bueno, de fet està a Zona Franca perquè vam decidir acollir, no? I veu els joves que surten d'aquests centres i els hi dona una mà també a acollir-los. Per què? Doncs perquè volen donar-los aquesta estabilitat per poder trobar un futur. I com deia també la Cata, que això no sé si ho vaig posar al reportatge, el que vol és rascar i trobar aquest diamant, no, que hi ha en la persona, perquè una persona, bueno, el que t'explicaven les diferents veus amb les que parlaven era que el context és tan obtús que no saben per on tirar, no? Llavors, la Cata el que deia és amb aquests joves el que necessitem és que estiguin còmodes, que se sentin segurs perquè ells puguin treure el millor de si mateixos i poder avançar i tenir un futur, no? Uns plans, uns somnis, com tothom ha de tenir, no? Vull dir, com són els drets de cada un. Però aquestes religioses faciliten l'acollida, és a dir, que garanteixen un sostre per aquestes persones en context d'inestabilitat, però no és que, no només, no? També hi ha molts casos, però no hem anat a mirar persones que donen un espai físic, no? Sinó que al final comparteixen casa seva, o sigui, la majoria de testimonis el que estan explicant és que els han ficat a casa, a les comunitats on viuen amb les altres religioses, no? Per tant, han compartit la cuina, entenc, en alguns casos fins i tot
no? La petita capella que tinguin aquests moments de pregària. Crec que hi ha com un plus, no? És molt més exposat quan estàs en aquest espai d'intimitat. Sí, sí, sí. Vull dir, realment no s'ho pensen. Bueno, no s'ho pensen. Suposo que ho han pensat molt. De fet, a la intro, no, ja expliquem doncs, com és aquest procés de ok, anem a acollir, com ho fem? I llavors ja, a mi quan la Vicky em va explicar que feien aquest procés de discerniment, no? Primer em deia, primer reflexionem, després preguem, després ho posem en comú. Aquí veus, no? Com jo si obro la meva casa, li comentaré a la meva parella, escolta, què et sembla, obrim la casa, tant? Em dirà que no, segurament, o no sé, ja ho veurem. Però serà més així, no? No em dirà, escolta, posem... Clar, aquí veus com la vida religiosa s'ho planteja, no? Com és aquest factor diferencial de la comunitat, d'estar tots d'acord i de posar-ho en comú amb Déu i en què vol, no? Fins al punt de veure una germana que explica la Vicky, no? Que ella no ho volia, però veu que Déu sí que ho voldria. Diu, ok, jo marxo, però vosaltres feu, perquè és el que s'ha de fer, no? Llavors, és això, aquesta predisposició a dir, doncs obrim les portes de casa, perquè en aquest cas la Vicky m'explicava què havia de fer. Vull dir, si tenim una habitació lliure, no? És el que comentes, de conviure amb elles, doncs elles obren la casa i a conviure ja. La Cata també ho explica, no? Al principi, les noies que acollien dels centres les acollien a casa i crec que eren entre 4 i 5, havien arribat a tenir 5, m'havia dit, a la mateixa casa, no? Després sí que veuen que necessiten la seva intimitat, m'explica la Cata, i és quan van començar a posar, que això també s'explica, no? Els pisos aquests a mirada, perquè els joves, també estem parlant d'una diferència d'edat, tinguin la seva intimitat i, no? I puguin tenir aquests moments seus, no? I després doncs, trobem el cas de la Safira amb la companyia de Maria, que l'acullen també a casa en un context que, bueno, que realment la Safira ho necessitava, que estava al carrer amb el seu marit i bueno, no ho dubten, simplement ho comenten amb la comunitat i diuen, escolta, és el fet aquest, no? Tenim una habitació, anem a deixar-la. I sí, la convivència és, no?, curiosa, perquè hi ha aquests moments de pregària, no? Sobretot quan parlàvem amb les religioses, els preguntaves, escolta, què? Els moments aquests que aneu a pregar, com ho concilieu? Home, doncs et trobes moments molt, molt macos, no? En què fins i tot veus com la Safira, que és d'una altra religió, s'uneix a elles i m'explicava i diu, ella no ens entenia, però es va seure amb nosaltres i en el Pare Nostre ens va donar les mans. Clar, a mi, de veritat, se'm posa pell de gallina. És com situacions que no t'esperes. I amb els joves molt divertit, perquè la Cata, això no ho he posat en el reportatge, no? Em diu, bueno, sí, en el moment de, que anàvem a no, en el moment de pregar-hi, els joves em deien, bueno, pues resa per mi, no? O, bueno, és diferent, no? I després la Vicky, doncs, amb les acollides que tenia, la majoria que eren de Sud-amèrica, clar, moltes d'elles sí que eren religioses o llavors alguna sí que s'unia, alguna no, no? Vull dir, doncs clar, en aquesta convivència dintre les portes de casa, no? Sí que et trobes, doncs, clar, la convivència, aquests moments, no? I el que em deien totes, sobretot, és la normalitat, no? D'anem a fer que sigui normal. La Cata ho diu, sobretot, també amb els joves, no? Quan treus del context la normalitat és quan ho fas anormal, no? Llavors, sobretot, vida quotidiana i mirada que tot flueixi, no? Molt bé. Comentaris? Jordi? Sí. Dir primer que l'anècdota, per dir-ho d'alguna manera, que explicava Montse d'aquesta comunitat on tenien una persona, crec, musulmana i que després s'ajunta a la pregària d'una comunitat cristiana, és segurament el moment estrella del reportatge, no? I el que és realment més emotiu i que està molt ben explicat allà i que jo, quan el vaig llegir, realment em va impactar. Però destacat això, jo també volia donar una mica de context que a mi em sembla molt, molt important aquest reportatge perquè sobretot situem coses que és que la majoria de gent no ho sap. És a dir, ja no tant el fet d'aquest mateix d'acollir algú a casa, que evidentment ja se sap poc, sinó que no sap realment què és una comunitat religiosa avui. O sigui, el reportatge també et permet veure que una comunitat religiosa són un conjunt de persones d'una mateixa institució, però que sobretot el que fan és viure junts,
no és una empresa o una entitat o una associació, sinó són gent que viuen junts i, per tant, aquesta una mica el paral·lelisme que posava la Montse, no? Si ho féssim algú de nosaltres, ho hauríem de valorar i ponderar amb les nostres famílies, doncs ells ho valoren dins de la comunitat, que moltes vegades viuen en un pis normal i corrent, vull dir que no necessàriament és un edifici com que coneixem de religiosos, no? I d'altra banda, una cosa que em sembla important que també mostra això, que és que aquesta... A veure, sempre es coneix potser el tema de que fan un vot de pobresa. I sovint es confon el vot de pobresa dels religiosos amb, no sé, amb anar esparlacats o amb tenir un cotxe vell. O, no, el vot de pobresa bàsicament el que vol dir és que ho posen tot en comú. Per tant, i llavors això permet que aquesta comunitat, que tots els seus béns, totes les seves qüestions, diguem, materials, ho tenen en comú, doncs quan prenen una decisió d'aquest tipus ho prenen en comú, perquè al final també ho comparteixen tot, és a dir, comparteixen la seva casa, la seva feina, els seus recursos, i els dedicaran, doncs, a ajudar aquesta persona en concret. I són dos aspectes, aquest comunitari i de vot de pobresa de la vida religiosa, que són poc coneguts i que en aquest exemple d'acollida es posa molt de manifest de quin és el sentit avui de la vida religiosa. Glòria. Ara, en relació amb el que explicava el Jordi, no?, i que queda clar en el reportatge de la Montse, els que hem tingut l'oportunitat d'entrevistar gent de vida religiosa dins les comunitats, com jo crec que som tots nosaltres, segur que us heu fixat alguna vegada, sobretot els convents de vida religiosa, ho tenen més perquè són una mica més antics, tenen com unes guixetes on posen el nom i quan la persona no es queda a dinar pel que sigui, no?, doncs, bueno, jo recordo el cas dels caputxins, em sembla que era d'Igualada, doncs tenien un casiller que llavors si estiraves el nom i quedava d'una manera, la persona que s'encarregava de fer els menús sabia que aquesta persona no venia a dinar o el que sigui. No, no, i els que viuen en pisos també ho tenen, Bueno, en pisos també, exacte, però vull dir que no és tu hi vius allà com un hotel i vas saludant, i jo crec que queda clar en el reportatge de la Montse, perquè dius, no es tracta també només únicament d'acollir obrint la porta d'una habitació, sinó és això que he explicat, fer vida normal. I també suposo que en el cas d'acollir una persona és donar-li una xarxa i una seguretat que explicava ara la Montse, que les altres persones potser no tindrien d'aquesta manera, no? I que si un dels puntals que té la vida religiosa és la vida en comunitat, té moltes dificultats, que això també la gent poc ho sap. Es deu pensar que és fàcil conviure amb molta gent diferent, però ho expliquen molts cops, no?, que és molt complicat, ja generacionalment, però d'ideologia, i són persones totalment diferents. Doncs la part bona de viure en comunitat i la dificultat també es posa sobre la taula. I jo pensava, és bonic que una persona no només li obres la porta, sinó que li dius, ets una persona, una més de nosaltres, i com a tal tindràs les parts bones i les parts dolentes, segurament. Però és preciós veure com el fet religiós doncs té intrínsec el que diu ella, no?, en el titular, és que és l'ADN de la vida religiosa. Té un sentit absolutament pràctic i que en pandèmia ho van posar sobre la taula, però ara amb els refugiats també ho faran, però que fa temps que ho fan, no? I és una part vital de la societat que penso que no es coneix, com deia el Jordi. Es desconeix absolutament què fa aquesta gent. I si no els tens com a veïns, doncs potser et pots pensar que viuen això en un hotel de 5 estrelles i penses, no, no. Molts tenen habitacions realment, bueno, parques, i d'estil senzillets. Modestes. No sé, modestes, vinga, direm això. Però déu-n'hi-do, vull dir que és una opció de vida que no és fàcil i que posar sobre la taula en comunitat acollir una altra persona, doncs, bueno, no, és el que ha dit ella, No sé si tots ho faríem, la veritat. Roger. Un dia que no sé si ho hem fet mai, hauríem d'ensenyar un pis de una comunitat religiosa, de veure com són. Podríem fer un rànquing, exacte, a veure qui viu millor. Una càmera oculta. Bueno, millor que no. Ens avisarem abans. Roger. Perdó, Roger. No pateixis. No, que jo simplement volia dir que del reportatge, no?, que també m'ha agradat molt com aquesta part del llistat d'objectius que tu expliques, Montse, no?, que no és només com l'acollida com a tal, que és molt important, però que també darrere, doncs, a part de l'acolliment, hi ha com uns objectius i
un treball de fons, no? I que hi ha, doncs, això, no? Marcades unes línies a treballar amb les persones acollides. I també volia preguntar-te, Montse, que no sé si vas tenir l'oportunitat o si potser això és com un altre tema d'un altre reportatge, eh? Però un cop s'han complert aquests objectius, doncs també ha de ser com important el procés de la persona que ha estat convivint amb nosaltres o que hem acollit, no? Al final arriba un moment que o que es valora que ha de marxar o que ja té l'oportunitat per marxar, no? I una mica com, o sigui, si vas tenir l'oportunitat de preguntar com es viu això, o si hi ha un acompanyament posterior o, bueno, una mica com viuen les comunitats aquest procés. Doncs, la veritat, sí que els preguntava per durant quant temps, no?, estaven allà. Llavors, més o menys, doncs, es posaven un període determinat per assolir uns objectius, així com la Cata González, que acollíem, estava amb els joves, amb l'administració pública, tenien també, doncs, a partir de tants anys, a partir de 2 anys ja hauria de tenir feina o ja, bueno, també per marcar, doncs, aquesta, no?, aquests tics que et diuen, va, ja pots, surt, i, no?, i el comiat en si no el vaig preguntar al moment en com, sí que marxes i com es dona, no? Si tens un seguiment o... Sí que m'han comentat i dono per suposat que, bueno, pel que fa a la Vicky Molins, amb les dones que buscaven, no?, treballar a cases i tal, doncs que marxaven amb feina, amb un habitatge, no? Perquè, clar, tot això era la xarxa que es coordinava per tal que aquesta persona pogués saltar, no?, del trampolín, no? I llavors, una vegada això passava, doncs no sé exactament si hi havia un seguiment. També penseu que molts estaven en contacte també amb serveis socials, no? Perquè un vincle que han fet a les religioses en aquests casos és establir una relació, no? Que això ho comento, és aquesta xarxa que es fa religiosos, serveis socials, també voluntaris, i entre tots ells fan com una carcassa, no?, que envolta l'acollit i que a poc s'anirà obrint perquè aquest pugui ja caminar, no? I llavors suposo que els serveis socials sí que deuen mantenir bueno, un contacte, no? I també m'han dit, bueno, les religioses sí que expliquen, no?, que moltes, doncs, la Cata explica, no?, que aquests joves que venien i que les joves, les noies que tenien acollides, doncs, com han vingut, algunes amb fills, no? Després també la Vicky t'explica com s'escriu amb alguna que ha tornat a Sud-amèrica i que va estar aquí un temps i al final va tornar-se'n i encara continuen escrivint-se, no? I, bueno, jo crec segurament que el contacte aquest que explica la Safira, no?, de la companyia Maria amb la Safira, que en aquests moments la tenen a casa, no?, és un vincle que es mantindrà segur, més, bueno, sobretot perquè ja compartien barri, ja compartien el context, no?, perquè es coneixien del projecte Laila, aquest que hi ha a Badalona, que ajuda amb el tema de formació, i llavors jo crec, bueno, que el vincle aquest sí que es manté. Llavors jo crec que és una acollida que és una porta que no acaba de tancar-se, no? Sempre hi ha la mirilla, o no, per dir-ho d'una manera, que sempre està allà i acabes no, fent un seguiment sempre a l'altra persona on necessiti. Després d'aquesta acollida saps que pots tornar a obrir la porta, que no s'acaba de tancar mai, no? Una curiositat. En el reportatge, les fotos i els testimonis bàsicament són dones. Això va ser una cosa més casual, de que, mira, quan vas estirant el fil et surten només religioses, o és que és està fet expressament, o és que és que realment és una experiència que es dona més en el món de la vida religiosa que en femenina que masculina? Doncs no ho crec, perquè, mira, un dels exemples que hauria posat, i si no... la directora de Catalunya Religió m'hauria matat perquè el reportatge s'hauria allargat moltíssim. Hauria estat el tema dels mercedaris, que, per exemple, acollant, doncs, a homes que surten dels centres penitenciaris, que estan en tercer grau, i vaig tenir l'oportunitat fa uns anys de poder compartir, no?, un dinar amb ells i veure com aquesta família que es crea, no?, doncs és brutal el dia a dia. I també això que explica en el reportatge, deia, oh, tant de bo pogués rascar, no?, un altre paràgraf, i així també mostrava com els religiosos
doncs també els mercedaris, en aquest cas, també obren les portes de casa amb ells i ja ho tenen com, bueno, dintre del seu carisma, no? És ja innat i com, bueno, com una forma de vida que ja no és qüestió del context de trobar-te algú, no, sinó que ells ja ho tenen superregularitzat, no? Amb les presons, amb els centres penitenciaris. I jo crec que si haguéssim rescat, bueno, de fet, sense anar més lluny, un altre exemple que podria haver rescat parlant amb la Cata, amb la Teresiana, de Zona Franca, amb la Catalina, ella em va explicar, espera't, perquè et passaré també el contacte d'uns jesuïtes, clar, aquests jesuïtes que em comentava que estan en xarxa, amb Migrastudium, no? Amb la xarxa Hospitalitat, que ja estem parlant de hi ha un desplegament, no? D'un sistema d'acollida que aquest el porten els jesuïtes, que és més organitzat, no? On estableixen doncs, ja xarxa amb administració i llavors aquest va també amb pisos, llars, famílies, tot aquell que es vulgui oferir, no? I em va dir també que, a més d'aquesta xarxa Hospitalitat, ja havia alguna comunitat de jesuïtes que també ho acollien. El tema és aquest, no? Que estem parlant d'un reportatge que havia d'anar a un mitjà digital i, si no, Jordi, no s'hauria allargat massa. Bueno, vol dir que hem de fer l'entrega masculina. És una sèrie, queda inaugurada. Molt bé. La sèrie dels majors que acullen i... Si no recordo malament, no? Si no recordo malament, també hi ha, em sembla, els Escolapis també tenen acollida de nanos que estan en centres tutelats i segur que n'hi ha molts d'altres que ara aquí no recordem o no sabem i que estan fent exactament la mateixa feina. Sí, perquè també hi ha Bellanar. Benallar, que de fet Benallar surt sabeu les teresianes aquestes que comentem del Raval? Doncs l'Anna Rollo és la iniciadora de Benallar, m'explicava la Vicky. I dic, ostres, què dius? Però clar, és això, no? Que si comences ja a explicar i Benallar, ara està, crec que ho porta Escolapia. Uh-huh. Llavors, sí, és que realment, ja et dic, a mi ha estat molt grata la sorpresa aquesta, no? De veure com, entre tots, acabes, parla amb aquest, perquè realment ja... És algo comú, no? En la vida religiosa. Sí que em comentaven, no? Que no tothom podria obrir les portes de casa seva o estar en aquesta situació de conviure amb un seglar, no? Però bueno, perquè hi ha persones de tot tipus i algunes doncs, estaran més obertes a un altre tipus d'acció i altres doncs, disposades, no? Per caràcter, per disposició també. A mi m'ha agradat quan parlaves de això, potser ja acabarem, només un petit apunt, que és una imatge que m'ha vingut al cap de seguida, que es creen vincles, no?, evidentment, i per molt que es busqui la promoció de la persona i la seva autonomia, no?, al final es crea una estima, no?, la convivència ho fa, que es coneguin i que després estaran al cas. Però sí que em venia aquesta imatge, sabeu aquell, el poeta aquell àrab, el Khalil Gibran, que té la imatge de l'arquer, que sempre s'ha utilitzat com una comparació en termes d'educació, no? ell relata, no?, a l'arquer... Es nota que col·labores amb una entitat educativa. L'arquer que tiba... No, perquè a més és un poema religiós. Tiba l'arc i llavors és com la imatge, no?, la fletxa és l'infant o la persona educada, no?, i l'adult és el que tiba, no?, marca una trajectòria. Després, al final, l'arc farà el seu camí, no? Ai, la fletxa farà el seu camí. Uh-huh, sí. I venia aquesta imatge amb aquest tema de l'autonomia, no?, que tu crees les condicions, però al final la persona vola i al final... I estem parlant de persones adultes en la majoria de casos, no?, que encara amb més raó. No m'acaba de convèncer la imatge de l'arc i la fletxa. Jo. No, sí, té raó, perquè tu ara imagina't, Jordi, que aquest arc, que aquesta fletxa, la moment de sortir, doncs, ve una ventada, no?, i canvia la direcció, tal, bueno, doncs, mira, com a mínim ha volat i a partir d'aquí, allà on vagi, no, jo... No va tan desencaminada la Laura. Heu d'agafar aquest llibre, El profeta, de Khalil Gibran. Apunta, Roger. Molt bé, gràcies, Montse Ponsada. Moltíssimes gràcies per aquesta estona i pel reportatge, que és bo i que convé que recupereu els que no l'heu llegit. I la resta, t'acomiadem, Montse, la resta no marxeu. Moltes gràcies a tot. Bon dia.
A reveure. Adéu. Continuem aquí amb la nostra rebotiga. Així que es fem una ullada als articles més llegits de la setmana, Roger. Doncs sí, aquesta setmana en primera posició tenim l'article sobre l'acte que es va fer el divendres, l'acte de Tribuna Joan Carrera amb el cardenal de Rabat. En segona posició hi tenim aquest reportatge del que ara parlàvem de la Montse sobre l'acollida a la vida religiosa. En tercer lloc hi tenim un article d'opinió d'en Jordi Esterri arrel de l'acte del divendres de la Tribuna Joan Carrera. En quart lloc hi tenim un article sobre el col·loqui europeu de parròquies que es va fer per parlar sobre el treball interparroquial. I en segon lloc hi tenim la pregària de consagració a Rússia i Ucraïna que vam traduir al català i que es va publicar aquí a Catalunya Religió. M'encanta això del rànquing, diu, en primera posició, com si fossin medalles ja. Com gràcies. Sí, m'ha sortit una mica rànquing. Ja està bé, ja teníem està bé. Aquí, no ho veieu, però els que ens sentiu, ens esteu escoltant, teníem en Jordi fent la ola quan el Roger ha cantat el seu article entre els més llegits. Clar, en primera posició, però que ara parlava amb la Montse i aquesta setmana. I la Glòria ha quedat quarta. Sí, això igual però encara que pots pujar llocs, Jordi, perquè com que el vas publicar exacte. El diumenge, sí, així, encara pots pujar. Però això igual que els futbolistes, no? Que si guanyen tenen una prima o alguna cosa així, podríem fer-ho. A veure, no si serà el cas, ja us dic jo que no serà el cas. Llàstima. En tot cas, l'única possibilitat és acabar caient nova convocatòria quan ningú es llegeix els seus articles. Sí, déu-n'hi-do. Vinga, va, anem al cardenal de Rabat, que l'hem tingut a Barcelona aquest divendres, convidat per la Tribuna Joan Carrera, que ha estat aquesta primera edició convocada conjuntament per una pila d'entitats i promoguda pel grup Sant Jordi, Defensa dels Drets Humans, i pel diari Punt Avui. Nosaltres hi vam participar també, hem estat fent el seguiment i de fet va ser una trobada molt i molt interessant. No sé per on hem de començar. Molt ben moderada. Sí. Jordi, què et va semblar tu, que potser estaves més... Més atent. No, no, més atent. Jo estava molt atenta, però de vegades més pendent d'això, dels tempos. Exacte, és veritat, Laura, que tu et va tocar moderar, cosa que vas fer molt bé, però que també estàs més present de com ordenar les coses que no tant dels continguts. Bé, no sé, es podria resumir dient que va ser brillant. No sé, és que ja no hi ha res més a afegir. A veure, el Cristóbal, ara m'agradaria que la Glòria, que va fer una entrevista uns dies abans a la Tribuna i que també havia coincidit més amb ell per quan estava per aquí a Barcelona, que també fes un comentari més personal seu. Però, evidentment, la capacitat d'expressió i de connectar amb la gent que té el Cristóbal, a veure, ara no vull exagerar ni que sembli el que no és, però ens recordava, diguem, aquest estiu que té el Papa Francesc, de que diu coses sobre temes complicats i sensibles de manera senzilla que ho entengui tothom. I senzill no vol dir simple o superficial, sinó que senzillament sap explicar-ho bé. L'enfocament mateix que va fer de la part... Aquests actes sempre tenen dues parts, no? Hi ha una intervenció inicial més que ell es porta preparada i després hi ha les preguntes. Habitualment en aquests actes el més interessant són les preguntes, que és quan el convidat parla del que la gent m'interessa, no? Però amb la part d'aquesta meva intervenció inicial també va fer una cosa molt bonica de dir, mira, jo no sóc aquí un profeta de calamitat, sinó que vinc a dir 10 coses que van bé i que amb les quals podem tenir esperança, i van ser aquests els 10 punts amb els que va iniciar la intervenció. Una cosa molt col·lateral, però que certament va cridar molt l'atenció. I després, fora de l'acte, quan es va entrevistar amb altres periodistes o després parlant amb la gent, és un home que cada 3 minuts et deixa anar un acudit.
Alguns amb més gràcia que els altres, també els ho confessaré. De fet, n'hi ha algun que no, tampoc el vaig acabar d'entendre. Però bueno, com que ell ho explica amb gràcia. Però que també ho explico perquè també és una manera molt significativa d'un tarannà i d'una manera de comunicar-se, i a la mateixa intervenció que està gravada i que podeu veure íntegrament a la notícia que vam publicar a Catalunya Televisió. Està molt ben gravada, Jordi. Sí, perquè la va gravar molt ben gravada. La va gravar Laura. I no amb poques dificultats, perquè ens van posar les taules d'una manera que no sabíem on col·locar la càmera. Esperem que a la segona edició això ho solucionarem. Però, bueno, ara ja no sé què estava dient, però és igual. I que els acudits són una manera de proximitat, no? D'expressar-se, que provoca una proximitat que també ho fa molt, molt proper a gent que no és del nostre món. Una mica el que també vull destacar quan parlava de l'acte. Al final són actes que traspassen i que arriben més enllà de l'entorn estrictament religiós o cosial de moltes coses de les que fem. Glòria, tu quina impressió et va fer això, no?, en el marc d'aquesta entrevista que comentava el Jordi? Sí, a veure, com això és la rebotiga, no?, que sempre hem dit, és explicar allò que no expliquem una mica més enllà del que veurien els lectors només llegint, doncs anem a fer l'anècdota, i és que, bueno, havíem concertat l'entrevista, hem de dir que és superràpid, va contestar ell mateix, no és que tingui un secretari que et va contestant els correus, que això també és d'agrair. I ja l'anècdota primera era que m'explicava que l'hora que jo li demanava, doncs aquell moment estava dinant amb la comunitat. Em va fer gràcia, dic, quina comunitat, què diu? No, és que aquí dinem d'hora, no? I va fer mans i mànigues per acceptar l'entrevista amb molt poc marge. Doncs només començar l'entrevista, clar, jo li dic que moltes gràcies i al final no oblidem que és un cardenal, vull dir que aquest senyor té coses a fer, diríem, eh? Doncs el primer que va dir és que em recordava, i segon, que em preguntava per la meva mare. Clar, bueno, tothom pot tenir mare, no? Però recordava perfectament d'on era la meva mare, o sigui, en quina població, i jo em vaig quedar una mica com en xoc perquè vaig dir, aquest senyor com se'n recorda d'això? I de cop i volta, quan parlava amb ell, vaig dir, és el que ha dit el Jordi, no? Al final, et recorda el papa francès, jo diria més, és una mica agosarat el que diré, però quan van escollir el papa Francesc i va sortir al balcó, jo recordo aquella frase, no? Com, ostres, ja, què han fet, no? Escollint-me a mi aquí. Doncs a mi em recordava a molta gent que prèviament tu ja has conegut, perquè el papa Francesc, doncs, evidentment, jo no el coneixia. Però a mi aquest tipus de gent ja l'hem trobat a la nostra vida, no? I quan diem és que et recorda el papa francès és que són gent molt senzilla, molt propera, molt del dia a dia, que et pots trobar en colònies, en àmbits diferents, i que són capaços del que ha dit el Jordi. Et parlen amb molta senzillesa, que no vol dir amb superficialitat. I una de les coses que em va deixar clar és que quan li expliques a una persona una entrevista que hi ha un moment en què et pot dir alguna cosa, però que com els periodistes tenim el concepte off the record, que no ho publicarem mai, i recordo que ell es va aturar, sap perfectament aquest concepte, perquè ell és periodista també de formació. I es nota. Sí, però com dient, no, això és un diàleg franc i cap problema, no? I te n'adones que és gent que no té un recel ni una recança, ni a veure què em preguntaran, ni a veure quin tema polític ara hauré d'esquivar. No, és gent que diu, miri, doncs pregunti'm, jo potser no el contesto, però amb tranquil·litat doncs farem un diàleg. I després també em va sorprendre el gran coneixement, em sorprèn relativament, però vull dir, el gran coneixement que té de la realitat del Marroc, diríem, evidentment, o no, perquè ve de realitats completament diferents. El Paraguai, doncs clar, apareix en una religiositat d'un 95% i aterres a un lloc on ets un 0,1%. Això, quan veus els números, penses, clar, jo no sé si seria capaç. Doncs aquest home se'l veia feliç, content, senzill. Vam també parlar de l'anècdota que m'havia explicat la Laura, no? La senzillesa que té inclús en els viatges que li han organitzat, de la facilitat de dir, vostès m'han buscat uns bitllets d'avió que són més còmodes per mi, però no pateixin perquè jo puc anar fins al poble del costat amb un autobús i així surto i un bitllet... Jo vaig dir, però vostè què està fent? I em va dir, és que la vida és això, no? La pobresa que jo he fet com a vot de Salesià és això. És a dir, per què he de dilapidar els diners, que són molt difícils de guanyar, si poden anar a una altra banda, no? Vaig pensar, clar, és que és això.
no són grans teories, és quan a la vida diària t'explica que ell no té cap problema en anar vestit senzillament perquè allà fa molta calor. Doncs sí, cap problema, ja està. I, bueno, és gent maca, gent que t'alegres de que l'hagin posat en un lloc complicat. Gent que penses que ho faria bé a Barcelona, a Andalusia, a Madrid i a tot arreu, no? I penses, quina alegria quan et troba gent d'aquesta que contraposes a gent que potser costa més, que estan en el mateix nivell i penses, mira, l'Església és tan plural que inclús gent diversa acaba fent el mateix servei, no? Doncs des de punts de vista diferents. A mi em va encantar, jo he de dir que a mi em va agradar molt fer aquesta entrevista i que quan li vaig parar jo, després de 3/4 d'hora, va dir, ah, que ja ha acabat, com dient. Bueno, i va dir, bueno, jo això suposo que serà així la tribuna Joan Carrer. I vaig dir, això jo no ho sé, que no ho controlo. I l'home estava entusiasmat de que el convidessin. Vull dir, la sensació de dir, a mi per què em conviden per venir-me a escoltar, que jo no tinc res a dir. I vaig dir, no m'ho puc creure, que és un dels punts comuns amb molta gent. Gent que fa grans coses diàriament i que se senten que no fan res extraordinari. I dius, no, sort de nosaltres, els periodistes, que som els que li donem veu, perquè si no, aquesta gent passarien sense pena ni glòria fent una tasca espectacular. Hi ha una cosa molt de fons que tu avui plantejaves també, Glòria, a l'entrevista, que amb aquests exemples que posaves queda molt clar que ha caigut definitivament el concepte de cardenals com a prínceps de l'Església. És a dir, aquest posat, diguem, aristocràtic que jo he vist amb alguns cardenals d'èpoques una mica ja passades, amb els perfils que hem anat veient els últims anys que han vingut per aquí a Barcelona, i el mateix cardenal arquebisbe de Barcelona, són gent que et poden agradar més o menys, o pots estar més o menys d'acord, però que a nivell de formes no són aristòcrates en absolut. I que aquesta idea doncs, més del cardenalat com una figura de poder o de rang o de privilegi, sobretot més que res de privilegi, per la vida que porten ja no té res a veure amb això en absolut, perquè pares que els hi surt de dins, vull dir, no ja, tots aquests noms que he dit no te'ls imagines amb grans parafernàlies o grans d'allò, perquè no és el seu estil ni la seva manera de fer, i entenc que també els han escollit per això, perquè també buscaven gent d'aquest tipus, no? Sí, és veritat que el concepte de príncep de l'Església jo crec que favorablement ja està desterrat, però sí que hi ha un punt, no, de, com hem dit, l'Església és molt, molt complexa i també hi ha molts carismes dins la pròpia Església i dins del cardenalat doncs, encara més, i gent que pensa una cosa, gent que està a les antípodes, però malauradament és una cosa anecdòtica. I en contraposició sí em va sobtar que ell tenia claríssim, insistia diverses vegades, que això en les noves generacions, el fet de pensar que són com esglaons de pujada, quedava claríssim. I se sentia dolgut, com dient, no em puc creure que haguem fet un pas molt endavant durant generacions i ara tirem enrere. I feia la comparativa amb les males herbes, no? Que és veritat, que et pots pensar que les has arrencat i doncs queden allà. Però ell insistia això. Clar, quan em van escollir a mi de cardenal, vaig pensar, bueno, com dient, bueno, doncs, d'acord, no penses ara, ui, ara m'he de vestir diferent. No, això són, i ho repetia constantment, és un accident, això. Dient, mira, li podia haver passat a qualsevol altre, no? I ell deia, no, jo és que em sento sacerdot, em sento salesia en primer lloc, a bisbe, però, diu, el cardenal m'ha tocat. Però en cap cas jo notava que ell se sentís així, inclús quan li vaig dir a l'inici, benvolgut cardenal, és un plaer tenir-lo aquí, perquè pensava, jo que sé, aquest senyor ha vist tanta gent que ni me'n recordarà, i va dir, no, por favor, no me llames cardenal. Bueno, diu, bueno, ¿y cómo le llamo? Pues por mi nombre, no? I feia l'acudit aquest que en català al traduir-lo no queda tan bé, però va dir al final, los príncipes que son, hijos de reyes, y es que yo soy un hijo de reyes. I clar, jo deia, què diu aquest senyor? Diu, mi madre se llama Reyes, yo soy hijo de reyes, clar. Jo pensava, bueno, és d'aquests acudits que diu el Jordi, pot fer més gràcia o no, però vaig dir, va, queda claríssim. I va dir, sí, ser cardenal és això, jo no ho vull, això. Com diem, jo hagués renunciat. Dic, bueno, no.
Dic, no renunciï. O l'acudit que anava repetint quan li preguntaven si ell tenia possibilitats de ser papa, diu, bueno, diu, tengo más posibilidades que, ho deia en castellà normalment, que tenim més possibilitats que la seva àvia. Diu, primer perquè és dona, segon, ara no recordo per què, i tercer perquè està morta. Diu, clar, diu, sí, possibilitats en tinc més que la meva àvia, però... Sí, clar. Bueno, és gent així, és això, és gent que penses... és així sempre. O sigui, jo hagués posat la mà al foc, no? I és que jo el recordo quan va venir... Clar, jo era del moviment juvenil salesià i recordo que va venir quan venia de missioner, diríem, i el tenies allà com a referència, el missioner salesià, doncs, espanyol, castellà, al Paraguai, i va venir a fer una xerrada enmig de... I jo el recordo com aquesta gent que t'impacta i penses, si no el tornaràs a veure, doncs mira... I que te n'alegres, no?, quan veus que té un càrrec important, no pel càrrec, perquè penses, quin bon regal li han fet allà, i de debò, li vaig preguntar, però què fa l'església aquí, al Marroc? I em va encantar quan va dir, és que si fóssim una empresa i haguéssim tancat, no hi ha beneficis, i diu, i no en tindrem, i diu, cap problema. Si el nomenament va ser un accident, benvingut accident. Sí, exactament, tant de bo hi haguessin més accidents així, perquè són accidents positius. Sí, sí. Jo crec que és aquesta part, no?, que ens provoca alegria o, no?, dius, mira, sí, val la pena, perquè són persones fermes, no? És a dir, hi ha, a vegades determinats perfils poden tenir molt bones intencions, però hi ha contextos que això que dieu del príncep de l'Església, potser ell no, però quan torna el tracte d'aquesta manera i s'hi acaba convertint. És una mica absurd, però això passa i passa a les empreses i passa en molts entorns, no? Llavors, no és només la persona, sinó és com... les persones que l'envolten tenen una mirada cap a aquesta persona i condicionen el seu funcionament, no? Però sí, comparteixo totes i cadascuna de les coses que heu dit sobre ell. Va ser molt interessant escoltar-lo i tota la feina. No ens pots explicar l'Edo que es va dir a taula mentre es menjava? Que s'afanyés, que se li refredava el plat. Clar, no, va tenir poca estona per seure a taula, pobre home, perquè tot era això, peu dret. Però no, el que es diu a la taula queda a la taula. Vaja. Una mica com a Las Vegas, el que passa en Las Vegas es queda a Las Vegas. Vinga, escolteu, potser deixarem aquest tema aquí. No sé si just abans de tancar la rebotiga comentar... Important que hem pogut renovar enguany la publicació dels mapes de Setmana Santa, que són uns mapes històrics, no?, que s'havien editat i publicat a Catalunya Religió i que recullen les processons que es fan al carrer aquests dies. També hi ha les passions i la celebració de Pasqua, Pasqües familiars o de joves i, per tant, una mirada ràpida, no?, a tota com aquesta capilaritat de no només la devoció popular i en motiu de Setmana Santa, que és un temps fort, sinó, vaja, totes les experiències que es fan. Si algú té alguna iniciativa que no consta en el mapa, ens la feu arribar, redacció@catalunyareligio.cat, que la farem constar de seguida. Jordi? No, només comentar que certament això dels mapes, primer que ho hem pogut recuperar després de 2 anys, sí. L'any passat ja vam poder posar alguna cosa, però evidentment no, aquest any torna a agafar, diguem, la dimensió habitual. Això va ser una idea inicial, no recordo exactament de qui va ser, però que ho van posar en marxa va ser en el seu moment l'Eloi Aran i el Ramon Bassas, dos dels col·laboradors també històrics de Catalunya Religió, i després els dos ho han anat mantenint, i especialment el Ramon Bassas, que fa el mapa més complicat, que és el de totes les processons que surten al carrer per Setmana Santa o actes que es fan al carrer durant la Setmana Santa a tot Catalunya, que ha sigut sempre un dels continguts amb més visites de l'any, des del primer moment, i si, diguem, si, segurament si féssim el rànquing històric de la notícia més vista de tota la història de Catalunya Religió, l'entrada dels mapes és la que dels mapes, i concretament del mapa de la Setmana Santa al carrer, és el que s'emporta el premi número 1, perquè cada any té visites, o sigui, d'una manera o altra la gent hi arriba i ho consulta, i realment és molt
pràctic i fins i tot jo mateix l'he fet servir com a usuari. De dir, escolta, doncs aquest divendres sant vull anar a Girona, doncs a veure a Girona què hi ha el divendres o quins horaris tenen això, i allà ho trobes, no? O potser estàs en una zona i no s'ha acudit que allà al costat doncs potser tens una de les processons significatives de Catalunya, doncs allà ho trobes i ho veus. Realment una queda molt malament que ho digui jo, però una gran iniciativa de Catalunya Religió al mapa. Sí, idea teva, Jordi. No, jo estic bastant convençut que no, però en tot cas sí que no, és una idea molt del principi. Jo crec, nosaltres vam començar el 2009, ara fa de mal recordar, però si no vam fer el 2010 el primer mapa, ho vam fer el 2011, vull dir, va ser una cosa molt inicial i que hem anat mantenint perquè realment ha tingut molt de recorregut i fa un bon servei. Ja demanem excuses per endavant pels errors que sempre n'hi poden haver i que en tot cas doncs això, recordar que hi ha un contacte obert perquè les correccions que s'hagin de fer es facin. Doncs aquesta és la nostra crida amb aquest mapa que respon també a la vocació de servei de Catalunya Religió. Al seu servei, sempre. Gràcies per escoltar-nos, per ser una setmana més a la Rebotiga de Catalunya Religió. I recordeu que som un projecte sense ànim de lucre i que el Jordi em va fent un avís que us recordi que això cal sostenir-ho i que, evidentment, estem oberts als vostres donatius i aportacions. Moltes gràcies. Donatius, llegats, herències, patrimoni, tot. Tot serveix. Tot serveix. Tot és tot per les primes. La falca la fas tu, eh? Jo crec que és la falca més putre que hem fet demanant la col·laboració. Sí, jo crec que... No se'ns dona bé, això, eh? No ho sabem. No me argo. Ai, Roger, Vilaclara, gràcies. Glòria Barrete, Jordi Llistarri, s'ha acomiadat també una servidora, Laura Mort. Fins aviat. A veure. Adéu. Catalunya Religió.